Hola, benvinguts de nou a Psiquiatub. Avui seguirem parlant d'un dels temes més intrigants i més fascinants del món de la psiquiatria. Quines són les causes dels trastorns mentals? Per què tinc una depressió o per què tinc una addicció? Cal dir que això ha estat subjecte a múltiples interpretacions al llarg de la història. És que tinc una debilitat en el meu caràcter? O és que tinc simplement un vici? Seguirem explorant el món de la psiquiatria per intentar donar alguna resposta. Atenció a la següent frase. Hi ha diversos estudis que indiquen que aquells germans bessons univitalins, és a dir, aquells que comparteixen el 100% de la seva genètica, que es crien de manera separada, s'assemblen més entre ells, tant en condicions de salut com en condicions de malaltia, que aquells germans que genèticament són diferents, encara que es criïn junts. També disposem de moltíssima evidència científica que ens revela que els trastorns mentals tendeixen a acumular-se, a agregar-se en les mateixes famílies. Això ens pot portar a pensar que hi ha quelcom físic, un substrat, que passa de pares a fills i que ens fa ser realment com som. I per arribar a conèixer aquest substracte ens haurem d'apropar una mica més al rei dels òrgans, el cervell. Ens aproparem al cervell de gran a petit, de fora a dins, d'aquelles coses que podríem veure a simple vista a aquelles coses amb les quals necessitaríem un microscopi o amb les quals hauríem de recórrer a la imaginació. En primer lloc, cal dir que el cervell forma part d'una megaestructura més global, més gran, que és l'encèfal. A l'encèfal trobem dues subestructures més petites, a part del cervell. En primer lloc, el cerebel és un òrgan que s'encarrega de funcions com l'equilibri del cos o de moviments musculars molt fins. La segona subestructura que trobem és el tronc de l'encèfal, que ens enllaça cerebel amb mèdula espinal i és una mena de sala de màquines que es dedica a mantenir algunes funcions automàtiques com la freqüència cardíaca o la respiració. Focalitzant-nos de nou en el cervell, veuríem que és una estructura que està dividida en dues parts o hemisferis, el dret i l'esquerre. I també veuríem com té aquesta forma característica de nou o de fruit sec amb múltiples plegaments. La funció d'aquests plegaments és maximitzar la superfície total del cervell i també és allà on es situa l'escorça cerebral. L'escorça cerebral és on resideixen les funcions superiors, que són aquelles que ens defineixen més com a humans, que per exemple ens permeten imaginar, planificar o pensar de manera abstracta. A l'escorça cerebral podríem veure diferents lòbuls o segments. El lòbul més important per nosaltres com a espècie humana, la superestrella dels lòbuls, és el lòbul frontal. Aquest lòbul s'encarrega d'imaginar, de planificar, de coordinar i executar les nostres decisions i les nostres accions, o, per exemple, de pensar, produir i articular el nostre llenguatge verbal. Com podreu imaginar, es tracta d'un lòbul molt desenvolupat en la nostra espècie. El segon lòbul és el lòbul parietal, que està situat als costats del cap i que és com una espècie de màquina integradora de tota aquella informació que ens prové dels sentits, especialment la informació del tacte. I també és important per algunes habilitats com la lectura o el càlcul. En tercer lloc tenim el lòbul temporal, que com veurem és especialment important per processar les emocions, però també s'encarrega de processar la informació auditiva i la comprensió del llenguatge verbal. I el quart i últim lòbul és el lòbul occipital, situat just a darrere del cap. I és el lòbul potser més humil o més auster, ja que només s'encarrega de processar la informació visual, la informació que ens arriba dels ulls. És per això molt important. Si apartéssim aquest còrtex i ens endinséssim cap endins del cervell, ens aniríem trobant cada cop amb funcions més primàries i ens allunyaríem d'aquestes funcions superiors. Aquestes funcions primàries molts cops estan relacionades amb les emocions i són les que compartim amb l'enorme majoria dels animals. A la meitat del nostre viatge, ni a fora ni a dins, ens trobaríem amb el que coneixem com a sistema límbic. Està situat en un punt intermig, en el limbo, i d'aquí ve el seu nom. Es tracta d'un conjunt d'estructures que es dediquen a processar la major part de les nostres emocions. Algunes d'elles són l'amígdala, que és clau en el processament d'emocions com l'ansietat o la por, o l'hipocamp, que és molt important a l'hora de crear els records. I cap al final del nostre viatge ens tornaríem a trobar amb el tronc encefàlic, que ja hem vist el que fa. És possible que al llarg del nostre viatge pel cervell ens trobéssim amb uns forats o cisternes anomenats ventricles i que contenen un líquid anomenat líquid cefalorraquidi, que s'encarrega de nodrir, banyar i, en definitiva, d'amortiguar el cervell dels impactes externs. I ara seria hora d'agafar el microscopi i apropar-nos més i més al cervell. Si ens fixéssim bé, aquesta massa gelatinosa està en realitat formada per unes unitats petites, fonamentals, anomenades neurones. Aquestes neurones no són res més que un tipus de cèl·lules especialitzades en formes molt diverses, però en general en forma d'ou ferrat.
Però especialitzades en què? Doncs normalment estan especialitzades en rebre un tipus d'informació, processar-la i emetre una resposta el més útil possible. Per exemple, veig un llop i fujo, cames, ajudeu-me. Les neurones formen unes xarxes molt complexes connectant-se entre elles. Reben informació de les seves veïnes a través d'unes prolongacions molt petitetes que es diuen dendrites. Aquesta informació que reben la processen a la seva part central, al seu cos o soma. I finalment, aquesta informació elèctrica surt per una prolongació molt gran, una megaprolongació, que es diu axó, buscant la següent neurona. Però atenció a la següent dada. Al nostre cervell tenim més de 100.000 milions de neurones i cadascuna d'elles pot connectar-se amb moltíssimes més. El resultat d'això és que existeixen bilions de possibles xarxes neuronals diferents. Cada persona té una xarxa neuronal única i, en definitiva, aquesta és el que la fa ser com és. És la que la fa sentir, pensar i actuar de manera única i diferent. Però tornem enrere un moment. Com es connecten les neurones entre elles? La resposta és utilitzant un tipus especial de molècula, que s'anomena neurotransmissor, i del qual hi ha diferents classes. La primera classe que ens podríem trobar, per exemple, és la dopamina, que s'encarrega de transmetre sensacions com el plaer, la recompensa o de coordinar alguns moviments musculars. La segona classe és la noradrenalina, que s'encarrega de mantenir els nivells de vigília, l'atenció o l'ansietat. Una tercera classe molt coneguda seria la serotonina, que s'encarrega de moltíssimes funcions, com per exemple l'estat d'ànim, l'ansietat, el ritme de son o vigília o la temperatura del cos. Hi ha moltíssims més neurotransmissors, però, com veiem, una funció pot estar determinada per diversos tipus de neurotransmissors i al revés. Un neurotransmissor pot encarregar-se de diverses funcions. La neurociència, en part, és complexa per al gran ventall de neurotransmissors que ens podem trobar. I finalment, arribant a un nivell molecular, veuríem que els éssers vius estan formats bàsicament per 4 compostos. En primer lloc, els glúcids, que bàsicament ens donen energia. En segon lloc, els lípids o greixos, que també ens donen energia i que també serveixen per crear compartiments cel·lulars que poden subespecialitzar-se. En tercer lloc, les proteïnes, que són les molècules multifunció. Serveixen per tot. Per exemple, ens poden fer d'esquelet de la cèl·lula, poden ajudar-nos a transportar molècules d'un lloc de la cèl·lula a un altre, ens poden ajudar a eliminar alguns compostos tòxics o ens poden ajudar a accelerar algunes reaccions químiques. I finalment, els àcids nucleics, dins dels quals trobem el famós ADN. Aquesta molècula és important perquè funciona com un llibre d'instruccions que ens ajuda a convertir o traduir les diferents proteïnes que realment són les que ens fan funcionar com funcionem. Els trossets d'ADN que ens converteixen o ens tradueixen una sola proteïna s'anomenen gens. Quan aquests gens estan malmesos, són incorrectes, ens trobem davant d'una mutació, que tant podem heredar dels nostres pares com tenir de forma espontània. Quan tenim mutacions, les proteïnes que es converteixen o es tradueixen també funcionaran de manera incorrecta. Hi ha algunes malalties, com la corea de Huntington, en la qual una sola mutació ens és capaç de predir que aquesta malaltia es desenvoluparà 100% segur. Però en els trastorns psiquiàtrics la idea és que existeixen centenars de petites mutacions que en conjunt ens debilitaran el cervell i faran que funcioni pitjor, fent-lo més vulnerable a aquells factors estressors que ens venen de fora. Un altre concepte clau per entendre els trastorns psiquiàtrics és el d'epigenètica, literalment per sobre de la genètica. És important donar a conèixer aquest concepte perquè és el que ens acabarà connectant la genètica, la biologia, el nostre cos, el nostre organisme, amb la nostra experiència amb el que ve de fora. Moltes vivències intenses, com els traumes o algunes infeccions o el consum de certes substàncies, com el cànnabis, poden activar un conjunt d'hormones o certes proteïnes, com les de l'estrès, que acaben influint en com l'ADN es converteix, es tradueix en les nostres proteïnes. D'aquesta manera, i a conseqüència d'aquest mal equilibri epigenètic, pot ser que hi hagi massa proteïna quan no és necessària, o pot ser que no n'hi hagi quan sí que ho és, o pot ser que n'hi hagi al lloc que no toca. Al final, això determina com es formen i com funcionen les nostres connexions neuronals i si tenim o no un trastorn psiquiàtric. Encara que la realitat és força més complexa, com sempre, aquest seria el concepte bàsic d'epigenètica. Bé, en aquests pocs minuts hem vist com en realitat els trastorns psiquiàtrics tenen a veure amb alteracions cerebrals i a la vegada aquestes estan influïdes de bona manera per les nostres experiències i pels factors externs. En el següent capítol començarem a veure cada tipus de trastorn psiquiàtric per separat i espero que estiguis preparat perquè començarem amb ansietat.